La Galeria Joan Prats rendeix homenatge a Hernández Pijuan, un dels artistes contemporanis catalans més destacats. Una manera de fer i de pintar que coneixia que era molt propera a nosaltres i els artistes també eren coneguts. Jo trobo que a mi el que em transmet és gairebé com una espiritualitat o gairebé hi ha uns quadres que són místics dintre del... Por la época, cogió la época de los 80, fue una época fuerte de la Bueno, veo como que repite, como que tiene automatismo, ¿no? De repetición de gestos, o Mans també, efectivament era un intent de dir no podem estar fent la sempre. Hem de fer coses diferents, que és la pintura, no cal que sigui representativa com una fotografia, en el sentit de representació de la realitat, si la realitat és més coses, pot ser expressada de diferents maneres. Per això és que la societat també estava diferent. L'exposició romandrà oberta fins dissabte 19 de març. L'horari de visites és de dimarts a dissabtes d'11 del matí a 2 del migdia i de 4 del migdia a 8 del vespre.